Patricia Pardo. Bàsicament em dediqué a les arts escèniques, a dirigir, escriure i interpretar. Tinc una companyia de teatre circ i després, paral·lelament, escric guions per a televisió, ocasionalment. Jo sóc molt kamikaze i aleshores mai no he tingut una sensació de frenada per part de l'exterior. Com a clown, jo he fet sense demanar permís i amb totes les dificultats que les arts escèniques tenen, que són moltes, és un món precari, però diguem que no només jo, sinó la resta de companyes ens manegem bé en aquesta cosa de la precarietat laboral i de visibilitat. Ens manegem bé, vull dir que no ens importa menjar llentilles, que diria Ángela Verdugo, que és una ballarina valenciana. Nosaltres el que més ens interessa és fer, estar en escena i diguem que este context de dificultat l'utilitzem per a denunciar-lo, però no ens frena el crear, el fer bolos. En el tipus d'escena que jo faig, teatre, circ, diguem que no reproduïsc rols naturalistes de personatges femenins, personatges masculins. Diguem que les obres que proposem des de la companyia no estan en aquest estil de dramatúrgia. Nosaltres creem personatges més abstractes, que no estan arrelats al naturalisme, que parteixen del deliri, de la fragilitat, però també d'una subversió, som molt irreverents. No reproduïm persones de la societat. Són personatges de circ, són personatges d'una escena més inventada. Com a clown, els referents dones no n'he tingut. Diguem que en el meu imaginari sempre han estat els clowns homes, que eren els que han tingut visibilitat al llarg de la història, o sigui, més no en la meva joventut, com els clàssics Keaton, Chaplin, a nivell de cinema. Els meus referents escènics de dones tenen a veure en la contemporaneïtat. Angélica Lide, Leva Zapico, Sandra Gómez, de los que quedan, és a dir, companyes, encara que algunes no les conec, però que pertanyen a l'actualitat. L'administració no ha recolzat la contemporaneïtat, és a dir, la majoria de creadores i companyies contemporànies estan capitanejades per dones, que indirectament no han estat en els circuits ni en els circuits oficials, perquè el que no s'ha recolzat també ha sigut la contemporaneïtat de l'escena.